El portaveu socialista Enric Roig ha declarat davant dels mitjans que l'equip de govern va fer modificacions pressupostàries que no es van acompanyar de les corresponents esmenes a la planificació de l'obra. Roig ha dit que al passar del 20% del pressupost inicial, tot el projecte s'hauria d'haver reescrit i tornat a licitar. Ara hem vist com un text refós, no?, de tot el que ha sigut. Però en aquell moment, quan van aturar les obres i l'empresa adjudicatària, si vostès recorden que hi havia dos, que era una UTE, però la majoritària, va tindre problemes econòmics, ja van dir que hi havia un sobrecost de temes addicionals que no tenien previstos, que no estaven previstos al projecte, però superior als 20%. Recordem que la llei de contractes d'Estat diu que quan un projecte té desviacions d'entrada superior al 20%, el que s'ha de fer és aturar, refer el projecte i tornar a licitar. Clar, el senyor Bel ens vol donar lliçons dient no, nosaltres hem anat fent modificats. Nosaltres hem anat fent modificacions de dotacions pressupostàries, però no de projectes, perquè modificat el projecte no l'hem vist mai. Aquesta és només una de les crítiques del PSC sobre la reforma integral del Pont Vell, la qual han considerat desmesurada i mal planificada. Diuen que ha ocasionat molèsties a veïns i comerciants, que no resol la mobilitat de vehicles, que és perillós per les bicicletes o que ha malmès alguns elements arquitectònics característics del pont. Això sí, consideren que l'ampliació de la passarel·la de vianants ha estat encertada i necessària. No és un pont per a tots i per a totes, perquè quan tu fos una obra d'aquesta magnitud, i ara s'ha vist ben clar que et gastes un 43% més del que tenies previst en modificacions pressupostàries, però no en projectes reformats, i que i a sobre no complís aquelles funcions de minusvàlids, d'accessibilitat o d'inclús de pas de bicicletes, vaig que vostès comptant quantes bicicletes han passat en aquest rato, i veran. Per tant, això vol dir que realment no era un projecte que necessitava Tortosa. Roig també ha denunciat que una de les empreses de pintura no ha cobrat factures d'entorn als 6.000 euros, després de diferents contratemps, entre els quals la fallida d'una de les empreses constructores, el cost final de la reforma ha estat d'1.473.000 euros, un 43% superior al pressupost d'adjudicació.